Anem a veure com podem enviar a signar un document a un director o un secretari general. Per fer-ho, anirem a la barra superior i pitjarem el botó Enviar document a signar i a continuació seleccionarem l'opció que volem emplear. La mecànica de signatura emprada per enviar a firmar un document al director o un secretari general és la mateixa. En aquest exemple veurem com enviam un document a signar al director general. EnviaFIP sap quin és el director general de la unitat orgànica on està escrit l'usuari que està emprant l'aplicació. Per comprovar-ho, podrem anar a la part superior esquerra de la pantalla i apareixerà el nom del director al qual estem enviant el document a signar. Per completar la petició de signatura, hem de posar el títol de l'enviament. A continuació, seleccionem el tipus de document que estem enviant a signar. Aquest desplegable conté els tipus de documents que apareixen a la norma tècnica d'interoperabilitat del document electrònic i a la vegada ens permet, una vegada seleccionat el tipus de document, emmagatzemar-lo a l'arxiu electrònic del govern. Després podem veure el codi d'IR3 de l'usuari que està emprant l'aplicació. Més avall també podem definir l'idioma del document que enviem a signar. Finalment, només hem d'adjuntar el document o documents que volem signar. Per fer-ho tenim dues maneres. Amb aquest botó, on s'obri una finestra que ens permetrà anar a cercar dins el nostre ordenador el document a signar, el seleccionam i li donem a obrir. O bé, si tenim la carpeta oberta on tenim el document a signar, el podrem simplement arrossegar a l'àrea corresponent i s'adjuntarà a l'aplicació EnviaFIP. Com hem dit, podem enviar diversos documents a signar a la vegada. També podem fer de dues formes, des del botó per accedir al nostre ordenador, on podem o bé seleccionar diversos documents i adjuntar-los, o bé anant diverses vegades a adjuntar documents. També ho podríem fer des de la carpeta on tenim els documents guardats. En aquest cas, simplement seleccionem els documents i els arrossegam a l'àrea corresponent i es pujaran a l'aplicació EnviaFIP. Una vegada tenim seleccionats els documents, simplement els hem d'enviar a signar i pitjam el botó que veiem a la part inferior dreta de l'aplicació. Per cada un dels documents que hem pujat es genera, com veus, una petició diferent de firma. Com que en aquest cas l'ha de signar el document un tercer, el que podem fer mentre està pendent de signar, que és aquesta icona que es correspon amb aquesta icona de color groc, podríem veure de qui està pendent de signar aquest document. Una vegada signat els documents, veiem que l'icona canvia a aquesta icona verd que indica que el document ja està signat. En aquest moment, des del botó d'accions, podem o bé descarregar-nos el document o bé enviar-lo per correu electrònic a una altra persona. Per no estar pendents de quan el document s'ha signat, EnviaFIP ens enviarà un correu electrònic a la nostra bústia indicant-nos que el document ja ha estat signat. Des d'aquest correu electrònic també podrem accedir al document i descarregar-lo.